Bé, la neuritis òptica és una inflamació del nervi òptic. El nervi òptic és l'encarregat de recollir la informació visual que entra a la retina a través d'unes cèl·lules que se'n diuen fotoreceptors i que després aquests fotoreceptors es transmeten cap a unes cèl·lules nervioses que estan a la retina i a través d'unes fibres es recullen a través del que és el nervi òptic. Aquest nervi òptic ens comunica i ens desplaça aquesta informació cap al cervell. Doncs aquesta inflamació d'aquest nervi és el que és la neuritis òptica. La neuritis òptica, segons un estudi realitzat aquí a l'Hospital Clínic, afecta una prevalença estimada de 5 per cada 100.000 habitants, afectant sobretot a dones entre 20 i 40 anys. Bé, la causa en realitat és una inflamació. I què és el que causa aquesta inflamació? Té una etiologia, unes causes molt variades. Hi ha un percentatge relativament alt que al principi no som capaços de veure quina és la causa de la inflamació del nervi. Però hem de saber que dintre de les causes conegudes, la més freqüent és la que està associada a esclerosi múltiple. Fins al punt que a vegades és la forma de manifestació inicial dels pacients que tenen esclerosi múltiple. És el que se'n diu una síndrome clínica aïllada. Després es veurà si aquests pacients fan o no esclerosi múltiple. Hi ha altres causes, també malalties immunològiques del sistema nerviós, com pot ser la malaltia amb anticossos antimoc, o bé una altra que se'n diu també neuromielitis òptica. Hi ha tota una plèiade a més de causes, la majoria inflamatòries, encara que també pot haver-hi causes infeccioses, infiltratives, inclús algunes amb un cert caire hereditari. El pacient amb una neuritis molts cops debuta amb dolor ocular, sobretot amb el moviment dels ulls. El pacient també pot presentar pèrdua visual, el que nota és la visió borrosa, pot ser la visió general, molt borrosa, menys borrosa, depèn una miqueta de cada cas. També s'afecta el camp visual. El pacient pot notar que hi ha alguna zona del camp de visió que està més borrosa, això és el que diem que són escotomes, i el pacient nota com unes taques en el camp de visió. I finalment, l'altra cosa que també noten els pacients amb una neuritis és una alteració de la visió dels colors. Veuen els colors en general més apagats i és una pèrdua de la intensitat de la percepció dels colors. Aquests són els quatre símptomes principals d'un pacient amb una neuritis. El tractament de la neuritis òptica, si és la forma típica que diem nosaltres, moltes poden estar sense tractament, evolucionen espontàniament i més o menys al cap de 6 mesos han recuperat la majoria de la visió. Però si va associat a malaltia desmielinitzant o bé l'afectació és significativa, es sol tractar amb corticoides a altes dosis, el que se'n diuen megadosis d'esteroides. Hi ha dues formes de donar-los. Una és per via endovenosa, a través d'una via durant 3 dies, 1 gram al dia de corticoides durant aquests 3 dies, o bé un bioequivalent oral amb una forma generalment de xarop, també durant 3 dies. Però han de ser dosis força altes perquè sigui efectiu. Altres vegades, en els casos que no responguin a corticoides, s'utilitzen altres fàrmacs com a vegades poden ser immunosupressors o també, sobretot, plasmaferesis o immunoglobulines, que el que fan és eliminar els anticossos que poden estar generant la inflamació sobre el nervi, de tal manera que renten o netegen, entre cometa, aquesta resposta immune que fa la sang contra el nervi òptic i ens ajuda. Això és, per exemple, molt útil amb les altres formes que hem dit de neuritis òptica, les associades a antimoc o, sobretot, les associades a neuromielitis òptica. En un pacient que ha tingut o té una neuritis òptica, doncs, se li recomana un estil de vida saludable, no? Dieta mediterrània, practicar exercici físic, evitar el consum de tòxics com el tabac i l'alcohol. I són pacients també que en el moment de la neuritis han d'anar amb compte amb la seva vida diària habitual. Si la pèrdua de visió és d'un ull, a vegades això fa perdre les 3 dimensions i pot dificultar el càlcul de distàncies i activitats com la conducció, doncs es poden veure afectades. I llavors, els pacients que ja tenen una afectació visual dels 2 ulls, sí que en el moment agut estan molt més impedits, no?, per fer la vida diària. En general, un cop la neuritis s'ha recuperat al cap dels mesos, la majoria de pacients poden tornar a la seva vida habitual com feien abans de tenir la neuritis. Bueno, en primer lloc, dir-li que la recuperació visual sol ser bastant bona. És cert que hi ha alguns casos que evolucionen de forma més desfavorable, però la immensa majoria, el 93%, tenen una visió
molt bona després d'haver passat a l'episodi d'inflamació del nervi. Ocasionalment poden quedar petits defectes de visió del contrast o petites alteracions de la visió dels colors, però en general la recuperació és molt bona. El segon missatge que li voldria dir és que neuritis òptica no és sinònim d'esclerosis múltiple. Hi ha un percentatge alt que no va associat a aquesta malaltia desmielinitzant, però si en canvi si piquen a internet, el primer que els surt és aquesta associació i ja venen espantats. Vull dir, és moltes vegades el temps el que ens diu si veritablement la causa és l'esclerosi múltiple o no, però no d'inici han de pensar que la causa és aquesta. Hi ha moltes formes que nosaltres diem idiopàtiques, amb les quals només apareix la neuritis òptica de forma aïllada, com una malaltia i punt.